A mesura que s'aproxima el Nadal, s'incrementen les quines que hi ha a la Garrotxa. Una d'elles és la que farà el Garrotxa Rugby Club a l'Espai Núria d'Olot aquest dissabte. En concret, en cantaran dues, una quina per nens, solidària a partir de les 5 de la tarda, i una per adults a partir de les 8 del vespre. És la primera vegada que el club s'anima a organitzar un esdeveniment així i farà una quina musical. Els participants hauran de marcar cançons en comptes dels números tradicionals. Hi ha nombrosos premis i a la quina solidària, es donarà un cartró per cada joguina nova que s'aporti, en benefici de Creu Roja Garrotxa. Som un club petit, és la primera vegada que fem una quina. No volem anar a competir amb totes les quines estàndards que ja estan superconsolidades a la comarca. I vam dir, donem-li el toc diferencial i fem la musical. Anem a veure què passa, seran unes quines una mica més breus, amb un caire més festiu, i així a veure si ho fem una mica més dinàmic i més participatiu per tothom, i la gent li troba aquest punt de diferent, que així els següents anys poder la consolidem. Gràcies a la col·laboració, per exemple, del Rugby Club, doncs estem supercontents, perquè de seguida ens van trucar i ens van dir, vale, tal dia fem una quina i volem que sigui solidària i que cada nen que vingui o porti una joguina nova que hagi comprat i després se li canvia per un cartró per poder jugar a la quina musical, o bé després suposo que també hi haurà el sistema de pagament. Però si és més maco poder portar la joguina, triar-la, i després allà doncs, podràs tu tenir molts i molts regals.